Aielo de Malferit es prepara per viure les festes més esperades, les seues festes patronals i de moros i cristians. El passat dissabte va tindre lloc davant de centenars de festers i veïns d'Aielo la proclamació de càrrecs Regina i pregó de festes de 2012. L'acte va tindre lloc al passeig de l'Eixample, en un escenari preparat per a l'ocasió i en el que anaren muntant tots els protagonistes d'aquestes festes. La regina de 2011, Andrea Micó, va despedir el seu mandat i va ser la primera en pujar a l'escenari, acompanyada del regidor de festes de l'Ajuntament d'Aielo de Malferit, Andreu Martí. Els càrrecs aquest any estan ostentats per les comparses Olellanos pel bàndol cristià i Nòmades pel bàndol moro, representades pels seus capitans i favorites que estigueren dalt l'escenari durant l'acte. Pel que fa als festers, aquest any hi ha 12 xiques i 5 xics que pujaren a l'escenari acompanyats per familiars i amics que volgueren estar al seu costat en un moment tan especial per a ells. I més especial encara ho és per a la regina de 2012, una de les grans protagonistes de les festes d'aquest any a Aielo de Malferit. Ella és Desiree Andrés, que va pujar acompanyada per l'alcalde de la localitat, José Luis Juan Pinter. El president de l'Associació de Festes, Tono Viver, va donar la benvinguda a tots els presents i va voler agrair a tots els festers d'Aielo, als veïns i a les comparses de càrrec, l'esforç que estan realitzant en una època tan complicada com l'actual, tots treballant colze a colze per a que les festes nisquen endavant. Dins de pocs dies tornarem a viure el miracle que, com cada any, en aquestes dates es produeix en Aielo. Les places de carrers s'ompliran del color de la festa i deixa música que ens desventa a posar-nos de peu i muscle a muscle amb els nostres amics deixar-nos portar per ella. La festa de moros i cristians és un bé preciós que ens ha deixat els nostres majors i és la nostra obligació mantindre-la i millorar-la amb la finalitat de deixar l'herència als nostres fills. Aquesta manera de pensar i de sentir no és nova, ni tan sols nostra, perquè és el que han fet les gens de moltíssimes poblacions per a conservar les seues tradicions. Perquè la festa, a més de sarau i explosió lúdica, a més d'espectacle i colorit, a més de serpentina i confeti, a més de trajes que només han existit en la imaginació dels seus dissenyadors, és tradició. És una part important de la història i de la cultura dels nostres pobles. És un element integrador i és el millor vehicle per conèixer i per connectar amics en qualsevol part que celebren. A continuació tingueren el seu moment de protagonisme Miquel Sanz i Noemí Sánchez, capitans cristians per la comparsa Olellanos, que reberen un record de mans del president de festes i estigueren, a més, acompanyats pel seu ambaixador Antonio Castelló, un any molt especial per a tots ells. Són dies de viure intensament rodejats de la nostra vida i la nostra comparsa, els Olellanos. Comparsa que ens ha vist créixer, en el que hem viscut tots aquests anys dels festes, i que avui ens dona l'oportunitat d'ostentar el títol de capitans del bàndol cristià. Nosaltres som festers des que hem nascut. Per aquest any tenim un càrrec molt important i que de ben segur representarem amb tota la responsabilitat, però sobretot intentarem disfrutar-ho com mai, ja que és una ocasió única. Som capitans. Pel bàndol moro, Damián Tormós, el capità dels Nòmades, que estarà acompanyat en tot moment per la seva favorita, Merche Jiménez, i va voler agrair a tota la comparsa, familiars, amics i, com no, al seu ambaixador Vicent Tomàs, tota la tasca que estan desenvolupant per a que aquestes festes siguin inoblidables per a ells. Un any amb la responsabilitat d'ostentar una capitania amb poca gent. Però aquests difícils moments ens han fet estar més units. Hem vist a la gent de la comparsa treballant i lluitant com mai per poder oferir a les nostres festes una capitania digna i familiar que representi molt bé el sentit de ser nòmade. Gràcies a tots i cadascun dels membres de la nostra comparsa, als que esteu i als que per unes circumstàncies o altres ens heu deixat pel camí, però que sou part de la comparsa. Sense tots vosaltres, nosaltres no estaríem gaudint d'aquestes meravelloses festes. Els representants de cada comparsa també anaren pujant a l'escenari per rebre un recordatori d'aquestes festes de 2012. L'alcalde de
de la localitat, José Luis Juan Pinter, va voler mostrar el seu suport a tots els veïns d'Aielo que en temps com aquests realitzen grans esforços per poder treure endavant unes festes tan tradicionals per a tots i que aquest any veuran retalls en alguns aspectes, però lluiran de la mateixa forma que ho han fet fins ara. En primer lloc, vull reiterar el saludo a totes les persones i càrrecs que abans han anomenat o han anomenat les persones que han eixit antes que jo. També vull saludar a la senyora pregonera de les festes, la filla de doña Elvira Juan Llobet, que substituirà sa mare per temes personals. Bé, tinc que dir que estic convençut que este any les coses ens eixiran bé, tot i la situació per la que estem atravessant. I dic que ens eixiran bé perquè es nota un ambient de voler festa i perquè les persones que són les principals protagonistes de la festa estan ahí i han estat ahí des del principi que van ser elegides. Recordem que este any hem tingut capitans des de molt antes del mig any fester. Altres anys ens ha costat una miqueta, però també l'han aconseguit. Tenim més festeres que mai, 12 festeres i 5 joves que s'han incorporat novament com a festers. En definitiva, entre tots anem a fer unes festes que tindran alguns retalls. Són necessaris i tots ho entenguem, però que amb la il·lusió, la imaginació i el treball en conjunt es faran aquestes festes que el poble vol i que el poble es mereix. Un dels moments més destacats de la nit va ser quan Desiree Andrés va ser proclamada oficialment regina de les festes de 2012. L'alcalde José Luis Juan Pinter va ser l'encarregat de posar-li la banda oficial que lluirà durant tot el seu regnat, i Andrea Micó, regina de 2011, el llevava la corona per posar-li-la a la seva successora, a qui li va desitjar que gaudirà molt d'aquestes festes i va voler donar-les gràcies a tots els que han estat al seu costat durant el seu any. En este instant, quan vaig escoltar el meu nom, i vaig quedar sorpresa, paralitzada. No es pot contar. Salut saps quan ho dius. Ja que mai m'haver imaginat ser elegida regina i menys encara que la sort vinguera per la mà de la meva cosina Celeste. I què dir d'aquestes festes? Quan es viuen des de dins, lo impressionant i magnífiques que poden arribar a ser. Podria agrair als meus pares, germana i a la resta de la meva família que han estat sempre al meu costat, recolzant-me en tot allò que jo pensava, i també en el pensament. Per la seva banda, Desiree Andrés es va mostrar molt satisfeta durant tot l'acte en el que va ser una de les principals protagonistes. La nit del passat 12 de febrer, la sort va decidir elegir-me regina de festes de 2012. Va ser un moment de gran sorpresa, alegria i molta il·lusió. Vaig tardar uns dies en fer-me la idea. Els primers dies eren com un somni del que mai despertava. Setmanes abans del mitjanany fester, estava dubtosa de presentar-me per a la regina de festes. No tenia massa clar i fins a la nit abans no sabia què fer. Avui puc dir que no m'he arrepentit de la decisió. Soc molt feliç, la meva família és feliç. Ha sigut un mig any d'autèntics nervis, d'hores dedicades per a que aquestes festes siguin perfectes. Vull donar les gràcies en especial a la meva iaia, que tenia molta alegria de que fos festera. Agrair a tota la meva família, la meva mare, els meus tios i ties, cosins i cosines, pel suport que m'han donat durant tot aquest mig any. Els festers, tots presenciant l'acte des de l'escenari, reberen les seues bandes insígnies de mans de Desiree, regina de 2012. L'última part de l'acte de l'entrada a la matinada estigué protagonitzada pel pregó de les festes. Era el moment de donar pas a la paraula de la mà de Maria Elvira Juan Llobet, filla d'Aielo de Malferit i professora de música. Ella va pronunciar un discurs en lloc de sa mare, que havia de ser la pregonera de 2012, però que en l'últim moment no va poder estar present per problemes personals, però desitjava que ho fera la seva filla en el seu lloc. Ja han comentat que la mare no es troba bé, però tenia moltes ganes de vindre i no pot ser. Jo procuraré transmetre tot el que puga, el millor que puga, el seu sentiment, perquè ja va fer este pregó amb molta il·lusió. El seu poble per ella és molt important. Ja per últim, i una vegada presentats oficialment els carrers de les festes de 2012 i la regina Desiree Andrés, tots els presents es posaren de peu per cantar l'himne de l'Associació de Festes de Moros i Cristians d'Aielo de Malferit.
a més de l'himne de la Comunitat Valenciana, que va ser interpretat per un cantant local. Així ella el Malferit dona tret eixida les seues festes de moros i cristians que celebraran els seus dies grans a partir del diumenge 5 d'agost amb el dia de l'entrada.